Anem a parlar una miqueta d'alguns errors que fem quan editem text. Un altre error típic és intentar ajustar la separació entre els paràgrafs a base de salts de línia extra. Pensem que volem separar-los més i anem inserint salts de línia extra. Això es pot notar o es pot no notar massa, però en tot cas recordeu que sempre amb la icona d'activar i desactivar marques de format podem veure els caràcters no imprimibles que hi ha en el text. Llavors, aquest tipus d'imatge en la que observem que la línia comença i s'acaba directament és un error. Segur que es pot obtenir un efecte més adient d'una forma encara també més adient. Per tant, no seria la manera correcta de formatar aquest text. Per exemple, si volem separar més els paràgrafs, afegir línies en blanc no seria la manera. Llavors, veig que els paràgrafs estan en un estil que es diu cos de text. Recordeu que ara mateix en Competic 3 hauríem de fer servir fonamentalment estils. En Competic inicial potser no cal encara manegar estils, però en tot cas la idea és la mateixa. Aquests salts de punt i a part, diguem, o de salt de paràgraf sense res a la línia s'haurien d'evitar sempre de totes. Llavors aquest sí que és correcte perquè està després d'haver escrit alguna cosa. Llavors aquí tenim el punt i a part o el dos punts i a part, el salt de paràgraf correcte, però aquest és superflu, no hauria de ser-hi. Per exemple, aquest d'aquí, que a més pels que feu servir ja estils, té un estil d'encapçalament 1, si jo vull que aquest tipus de paràgraf tingui un espai extra davant o darrere, no ho haig de fer afegint línies, sinó per exemple, des del format de paràgraf. Des del format de paràgraf i llavors a la pestanya sagnats i espaiat, aquí puc marcar quin extra vull sobre o sota el paràgraf. Si prevé que pot haver-hi diversos paràgrafs seguits en aquest mateix estil i entre ells no vull aquesta separació, llavors només has d'activar la casella aquesta de no afegeixis espais entre paràgrafs del mateix estil. Amb això aconsegueixo que només quan canviï d'estil faci aquest afegit extra. En aquest cas ho farem sense marcar aquesta casella i el que faríem seria afegir, per exemple, que hi hagi, anem a dir, 1 centímetre, ho puc escriure també, no cal que ho faci amb les fletxetes, per sobre i anem a dir mig centímetre per sota. Per això podríem escriure-ho o podem ajustar-lo amb les fletxetes. Quan ja estem d'acord, interlineat és una altra qüestió, ara no ens hi posarem amb ell. Quan ja ho tenim ajustat, doncs diem d'acord i amb això, veieu, ja ha aparegut un extra. És a dir, que no necessito aquests salts perquè ja l'extra ja l'introdueix aquesta figura del format. Molt bé, de la mateixa manera podríem actuar amb aquest d'aquí. En aquest cas podríem dir el mateix, format, paràgraf, i el mateix. Sobre el paràgraf podem posar una miqueta extra, per exemple 2 mil·límetres, i sota el paràgraf que n'afegeixi 3, per exemple, 2, ara m'he passat, 3 mil·límetres, per exemple. Llavors, això farà que quan encadenem paràgrafs en total faci mig centímetre extra de separació. Aquest
text tenia per defecte un interlineat de 1,5 línies. D'acord? Vale. Llavors, això ara, veieu, ja està separat. Però si suprimeixo aquesta no queda amb aquesta separació extra. Llavors, quin és el problema? El problema és que he modificat només un paràgraf. Si podria marcar-los tots, intentar modificar-los tots junts, vale? Però clar, això hauria de repassar-lo per tots els paràgrafs. L'ideal és anar i modificar l'estil del paràgraf. Vale? Tot això és un estil cos de text, llavors l'ideal és que vagi a modificar el cos de text. Veieu aquí, desplego i dic edita l'estil. Vale? I llavors assignats i espaiats li puc posar aquí, per exemple, com dèiem, 0,2 i com que l'espaiat està a un 120%, però hem quedat que volíem que fos de l'1,5 i a sota del paràgraf posem 3 o mig, és igual, més o menys. Ho ajustem al nostre gust. Llavors podem dir-li, abans de dir-li d'acord, poder dir-li aplica i així ens fem una idea de com està quedant. Vale? Si ens sembla que queda massa gran la separació, la puc disminuir una miqueta. Vale, ja queda menys separat. Vale? I si me faig una idea de com està quedant. Vale? Veieu aquesta separació, vale? La puc ajustar. I finalment, quan ja estic d'acord, li dic d'acord. Vale? Veieu? Aquesta separació ja es produeix sense haver d'afegir un salt extra de línia i a més es produeix en la mida exacta que vulguem. No ha de ser un salt de línia de la mateixa mida de línia que d'interlineat que estem treballant, sinó que serà la que jo li digui exactament. Això torna a ser un element de coherència de format. Si jo canvio l'estil, llavors queden canviats tots els paràgrafs, no només els que he seleccionat, sinó tots els que tenen aquest format, aquest estil de paràgraf de cos de text. A la introducció era un encapçalament 1 i l'he canviat també com un paràgraf. Vale? Clar, el problema és que ara el següent capítol igual està d'una altra manera, no manté aquelles distàncies, sinó que igual està malament. Llavors, com ho fem en aquests casos? Què podem fer? Bueno, hi ha una opció per fer-ho fàcil. Aquest, que ja l'he posat com a mi m'agrada, puc fer que l'estil s'assabenti, diguem, d'aquest canvi i li apliqui. Vale? Això es fa aquí en els estils i formatació. Vaig a l'estil que sigui, el desplego una mica, encapçalament 1, botó de la dreta i podem dir modifica. Vale? Això seria una opció. Modifica. Vale? I llavors aquí podríem modificar-lo per tot. Vale? Per tot l'estil. Vale? Una altra opció, segons la versió que tingueu, segons la versió que tingueu del programari, us deixa més opcions. Per exemple, aquí, encapçalament 1, te deixa l'opció actualitza per coincidir amb la selecció. Aquí vol dir que no haig de recordar quins canvis he fet, sinó que tal com està ajustat aquí, vale? En el desplegable aquest li dic actualitza per fer coincidir amb la selecció i a partir d'ara tots els encapçalaments 1, tots els paràgrafs amb estil encapçalament 1 tindran aquestes separacions i aquestes propietats que tenia introducció, que tenia aquest capítol. Vale? Podem veure-ho aquí, vale? Que hi ha un extra davant i un extra darrere, que per tant podrien eliminar ja, veieu? Tots els paràgrafs ara es comporten d'una manera que no tinc necessitat
d'afegir aquests extras. A part tenim l'efecte de secció. Aquí aquesta línia gris vol dir que aquí hi ha un canvi de secció, llavors estan passant més coses, però d'entrada la idea és que en ajustar els paràgrafs, l'estil dels paràgrafs, doncs ja tots en queden ajustats. I el concepte principal, recordeu, és que no cal afegir línies en blanc mai, sempre hi ha una solució millor que ens permetrà de mantenir la coherència del format. Un exemple més, per exemple, imagineu que jo estic badant una miqueta i dic que això quedaria maco amb un color lila, per exemple, doncs molt bé, o no en un color lila, sinó en color automàtic, però que el paràgraf tingui un color de fons. Tot el paràgraf, no només on hi ha lletra, sinó tot el paràgraf. Això dins del paràgraf àrea podem demanar que hi hagi un color. Dins de la paleta que puc triar, puc triar paletes de colors, són les paletes que hi ha disponibles. Trio, per exemple, un color així i fixeu-vos que queda una barra així tota llarga, diguem, de banda a banda. Això a vegades estèticament és agradable en alguns documents, però clar, ho he fet en aquest i ara com ho faig amb els altres? Home, l'ideal hauria estat poder fer-ho en el propi estil, però no passa res, perquè encara podem anar a aquest estil d'encapçalament 1 i dir actualitza l'estil per fer-lo coincidir amb la selecció. I llavors automàticament tots els altres que tenen el mateix estil mantenen el mateix. Llavors veiem i detectem alguns errors més en el text, sí? I són els estils aquests d'encapçalament 1, doncs els que han rebut aquest efecte. I, això és de lo que es tractava en aquesta sessió.